Perdón, estaba buscando el baño. Carmen Palau. Ah, sí, sin problema. Era només la pixaeta dels nervis, Palpitacions, lo típic, deshidratació, sudoració... Su madre, porque me cago encima. Ballarina? No, jo vinc pel càsting d'actrius. Sí. Experiència molta. També ballo. Últimament molt en el món de l'animació teatral. I perquè vull. Perquè és un lloc en el que em sento com un huevo, Como un huevo de gallina. Eso cuando me toca la cabalgata la cavalcada dels pollastres, que a vegades em toca de dinosaure i soc un huevo cocido de tiranosaurio o de espantapájaros. Entonces soy como un huevo dentro de un saco, porque aunque estés en un pasaje del terror oscuro, hay que llevar un saco de rafia en la cara. Halloween solo dura 3 meses. Si es que en estos trabajitos todos los días son días de fiesta. I encara que t'haja baixat la pitjor regla de ta vida, que tingues episodis combinats d'estrenyiment i cagaleres i que ta sogra t'haja intentat enverinar perquè diu que això de ser celíaca és una moda, el cliente ha pagado su entrada y quiere ver a un dinosaurio contento. És per això que quan s'apropa eixe xiquet lliure de culpa i de pecat, somrient, jo somric també, sí, encara que el dinosaure tinga sempre aquesta cara. En aquells moments en què començo a notar l'efecte del gluten dintre meu, penso que, total, per estar així, igualment, patint, que potser m'estic perdent l'oportunitat de fer alguna cosa al cine, o a la tele, o al teatre, a un teatre xicotet, com l'auditori del meu poble. Visca la zona de confort! No, he vingut ací perquè vull sortir-ne. I per dir-los que a part de ballar, que també... Ara... Bé, potser una miqueta d'aigua... Miren, vaig al lavabo, que ja no m'aguanto més, i quan... Ah, que ja m'ha acabat? Perfecte. Això com funciona? Que després vostès ja... Vale, em truquen, sí. Gràcies, adeu.